s'ha semblat normal, espera conèixer a la Sofia. Aran, els sopars a taula. Xamà! Què feies? Com? Res, jo no... No, res. No estaves... No estava... Estaves. No estava. A veure, Aran, estaves o no estaves? Estava, però no estava. Què passa? Deixa'm Que mirar. no. Va, Aran, com que li parli? Va. Sofia. Oi. Què? El que sembla que al final la pubertat ha fet la seva entrada triomfal. Quina entrada triomfal? Ai, Aran, deixa'm que t'ajudi. Va, no et puc, parlem-ne aquesta. Mare, què fas? Ja estàs a punt perquè tinguem la conversa. El que estaves fent és molt normal. Quan es tenen cançons tant que sabem que el que fa que venir un món encara com tenen cara. Per poder parlar l'única manera de descobrir, saber que per sort i ara la pàgina del tot medito ja no hi ha tradició d'hospitalitat documental. Cosa causa, cosa cuxa, som i cosa comilicos, cosa causa, cosa cuxa, som i cosa comilicos, cosa causa, cosa cuxa, noche la curiositat. Cosa cuxa, noche la curiositat. Mama, estàs fent el pera. També que volem parlar-ne sense por. Que estàs fent el pera per l'institut, mama. Vols parar de fer Ai, ara saps què et dic? Que si no ho miressis sí que em preocuparia. Entrem en matèria. No tindrà patentar un dia. Deu funcionament jurídic que pot transformar amb la facilitat per sola internet. Per cada sensibilitat. I no direm socialment fomentat. Però què I de puta vida, jo de puta fuma. És perquè el superior no era l'únic. Vai anar, toca, no hi ha coses. Cosa toca, cosa cuxa, noche la curiositat. Cosa cuxa, una bona conversació. Cosa cuxa, una cosa conversació. Cosa cuxa, l'estimament no direm passar. On estàs prou inspirat? Si un amic mai ho comença i et preguntes com es fa, aquí tens milions d'idees, compartir, mirar pels altres, estimar-te moltes universitats. Gent audàcia i pionera, com t'envia i fa tracera de plens lleugerament. Som perdoners, perquè en el fons ells també ho fan, perquè darrere tots, som igual de comunistes, cosa roja, cosa cufa, cosa canoia, cosa cuxa, el cap de la comunitat. En la categoria de la iniciativa cultural de l'any, el premi és pel musical Pares Normals de Canet Cultural, per la seva proposta jove, tècnicament complexa i pels èxits de públic obtinguts.
grande, llega un río viento. Lisa, com vas arribar a l'ascens en el secret musical? Bueno, potser m'agraden anar descartant una mica els que volien fer, els que podien fer, no? I els que, amb la gent que comptàvem, sabia una mica cap on podien anar. Sí, és veritat. I me'n recordo que el Carles va ser el que es van recordar d'aquest musical. Sí, però el ball de tec no el volia fer. No, el Rai no el volia fer. No li vam fer cas. I llavors quan va dir, aquell no, que era molt complicat, vam dir, aquest. Sí. Ja teníem molt encaixat llavors els personatges, els actors que volíem per cada personatge, i ja era molt difícil de fer enrere. Sí, realment que sí. I una mica ha sigut providència, no? També, vull dir, el destí ens ha portat una mica també, jo crec, a fer aquest musical. Teníem ganes de fer un altre musical, després de Cop de Roc, que feia més de 200 anys, i ara teníem ganes de tornar i creiem, bueno, però aquest que ha sigut com molt ideal. Sí, jo crec que sí. Ens ho hem passat superbé, a més. Sí. Hem ballat, hem cantat. I crec que també el públic també ens ha tornat aquesta resposta, que això ha sigut molt guai. Sí. Perquè inclús els propis actors que ja la van fer a Barcelona, o els propis creadors, els productors, Com el Mani. els amics de les arts que també han vingut, ens han dit que... Ens van dir que era superxula. I que manteníem l'esperit de l'obra És inicial. veritat. Ens ho van dir, que manteníem l'essència del que ells havien volgut crear. Exacte. I crec que això exacte. Això per mi és com el millor de tot. Exacte. Saber que tenim l'esperit de l'original, que ho hem sabut mantenir. Crec que no ens despedim. No ens despedim. L'actriu que feia de filla de l'Aran i la Laia. El musical original dels Amics de les Arts, Marc Artigau i Minoria Absoluta, estrenada al Poliorama la temporada 2022-2023. Un fort aplaudiment per Laia Pérez. Isabel Petri i Laura Vinyas. Volem donar les gràcies a tots els que heu decidit que eren mereixedores d'aquest premi. També agraïm a tota la companyia, Actors, actrius, tècnics, mamis el Peluso, i a la resta de Canet Cultural. però sobretot a tot el públic, que ha fet possible les 5 actuacions a Canet. No comptàvem en tenir aquesta acollida. També agraïm a l'Emili i al Jaumet per haver aconseguit a correcuita que estigués tot disponible. I per últim, però no menys important, a totes les nostres famílies. Per aguantar hores d'assaig, nervis i tot el que el teatre acompanya. Sense oblidar-nos de tots aquells que ens esperen A la platja de Guarariti. Sisplau, la resta de companyia que també va encara que m'has actuat dels premis de tots.
si no l'han vist encara, doncs tenen una nova oportunitat d'aquí a un mes, els propers 30 i 31 de maig, al TMC Centre.